Nosaltres també, no és cap sorpresa, al igual que altres grups com Iniciativa i d'altres que han parlat, nosaltres fa molts anys que denunciem el tipus de model de despesa d'aigua que tenim. Ens sembla que és un model que és insolidari, que és un model que va en contra dels nostres propis interessos com a espècie. El nivell de despesa d'aigua per habitant de Sant Cugat és absolutament alarmant. Jo els esperonaria a no arribar a la mitjana, que és aquests 103 litres, sinó intentar baixar, perquè si fes un càlcul ràpid, els 25 regidors que estem aquí gastem de mitjana 850 litres més que 25 altres persones al dia. Aquesta diferència amb la resta de municipis del nostre entorn és absolutament alarmant. Nosaltres compartim, per descomptat, la preocupació amb la petjada ecològica que genera i que ha generat un model de ciutat que, cal dir-ho també, vostès han parit, han ideat i han confeccionat i han consolidat. Tenir un model de ciutat extens en què el tràfic rodat, diguéssim, és preeminent i en què hi ha zones verdes a tot arreu, fins i tot a les rotondes, i on hi ha, diguéssim, plantes que requereixen d'un reg, com si estiguéssim a Escòcia, que no hi som, on hi ha gespa a molts llocs, ens sembla que és una qüestió que nosaltres hem posat molt i moltíssimes vegades, tant per la despesa que genera com per la despesa, diguéssim, en qüestió de recursos, hem posat al centre del debat. Celebrem que vegin també com nosaltres que un model més eficient passa per densificar, ho hem llegit a l'ordenança i nosaltres hi estem completament d'acord. És una cosa que fins a dia d'avui només havíem sentit, però en clau de retret o en clau de negació. I per tant, que per viure conjuntament i en comunitat és necessari que densifiquem els nostres espais i que no tothom tingui tot l'espai que vulgui, el pugui regar amb tot allò que pugui pagar, el que li permeti la seva butxaca, perquè al final els recursos són finits i són de tots. Ens crida l'atenció que un dels principals actors o candidats a assumir aquesta ordenança siguin les companyies de subministrament d'aigua corrent, ho deia el senyor Benejam. Ens preguntem si el seguiment i la fiscalització serà com fins ara. Si ha de ser com fins ara no els volem desanimar, però si a aquesta nostra administració encara li costa 3 mesos només per saber els nivells d'esponsorització que fa l'empresa concessionària, no ens volem ni imaginar com serà fer el seguiment i la fiscalització sense tenir prou recursos de tots aquests canvis que s'estan proposant. Amb la qüestió de les sancions ja saben el que pensem. Pensem que més val incentivar que, diguéssim, castigar. En tot cas, ens ha semblat que eren unes sancions molt altes, tindrem temps de fer al·legacions, i llavors unes preguntes que ens suscitaven la pròpia ordenança. Això vol dir que també paulatinament el nostre Ajuntament farà un canvi en tota la flora, per exemple, de les rotondes, el que és la gespa entre el que són els parcs. Tot això s'anirà substituint, diguéssim, d'acord, ho celebrem moltíssim. L'últim dubte que tenim, ja per acabar dient que és una bona ordenança i que direm que sí a la seva tramitació, és que no ens queda clar el tractament de les aigües pluvials un cop surten del privat. És cert que hi ha molta normativa que requereix les noves construccions que facin una diferenciació entre aigües pluvials i aigües brutes, però també és cert que moltes vegades aquestes mateixes aigües van totes al mateix tractament i al final no s'acaba diferenciant. Als privats se'ls exigeix una cosa, però després en qüestió de rieres, en qüestió d'aigües brutes, no es pot, i crec que també és un tema pendent que s'haurà d'abordar. Bé, farem al·legacions amb molt de gust, ens sembla que és una ordenança que feia falta i tenim moltes ganes de veure Farigola en comptes de gespa a les rotondes. Moltes gràcies.